I am Laura Ràfols, from Barça Women's Team. Bo, aquesta és la meva desena temporada, 10 anys. Com definiria? Pues crec que molt, molt segura i tinc el cap bastant bé, que a vegades és la part psicològica la que més falla. I em considero una portera molt segura i molt normal, que no tinc molts fallos, però suposo que això és ser regular. Estic treballant a diferents llocs, llevar-te a les 7 del matí, anar a treballar, arribar a casa a les 2, dinar i venir aquí cap a entrenar per estar aquí sobre les 4:15 o així, entrenar i sortir a les 7:30 d'aquí i ja aquí torna a treballar quan surt d'aquí. Al final, doncs sí, et canses, és cansat perquè és molt de sacrifici, però el fem perquè volem. El lloc de porter, i més aquí al Barça, és complicat perquè has d'estar concentrat tot el partit i normalment tenim molt poques ocasions, però clar, les poques que tenim les hem de solventar com sigui, perquè ens arriben al minut 85 i anem guanyant 1-0. Hem de intentar que bueno, aquesta ocasió pues, no que la fallin o que aturar-la nosaltres. Sempre m'ha agradat molt Víctor Valdés, d'aquí, i a més en poder coincidir en algun entrenament i tal, i li tinc, no sé, és com era porter aquí al Barça i és el que portava més temps i també va començar de molt jove, doncs no sé, el tinc, i crec que és el dels millors porters, ara quan torni espero que segueixi estant al nivell que estava abans. Hem millorat moltíssim de quan jo vaig arribar ara, s'ha treballat molt, els que portem aquí més temps hem vist el canvi de quan vam baixar, vam tornar a pujar, vam guanyar la primera Copa de Reina, vam guanyar les 3 lligues amb Copes de Reina, i amb molta il·lusió i molt contenta per veure que realment doncs, després de tant de temps treballant perquè això vagi bé, doncs al final ara estem recollint els fruits que fa temps que estàvem buscant. Elles entrenen matí i tarda, són professionals, estan tot el dia vivint només això, nosaltres fora d'aquí treballem, estudiem, o treballem i estudiem, venim a entrenar. Clar, al final no estem només jugant a futbol, que sí que ens involucrem moltíssim, que som professionals quan nosaltres estem aquí. Jo crec que tècnicament estem per igual o inclús millor, però clar, a l'hora de jugar un partit a 180 minuts, doncs elles acaben guanyant la part física. Penso que les comparacions amb el futbol masculí no ens ajuden massa, perquè sí que és futbol, sí que juguem amb les mateixes dimensions, la pilota, els objectius són els mateixos, però realment no tenim ni la mateixa força, ni som igual de ràpides, ni són coses diferents, però que al final el futbol femení ha d'agradar perquè qui li agrada el futbol femení és el mateix.